Continuen les queixes dels veïns de la zona compresa entre la Meridiana i els carrers Trinxant, de Gavà i Sospir. Les seves cases estan afectades des de l'any 75 per un pla urbanístic que preveu l'obertura dels carrers Trinxant i de Gavà i la transformació d'aquest espai en zona verda. L'Ajuntament contempla que l'expropiació dels veïns es faci en dues fases i, segons els afectats, el consistori s'havia compromès a completar la primera part de les expropiacions i a reubicar els veïns a l'any 2003. A data d'avui, però, els veïns encara continuen vivint en els mateixos edificis. El compromís era que això, que en l'anterior mandat la part central s'expropiés, els veïns d'allà ja quedessin reallotjats l'any 2003 i tinguéssim aquesta primera fase. Això no s'ha complert perquè no hi havia diners, sembla ser. No sé si ha anat al fòrum o no, però no, els diners no han sortit. Llavors aquella gent, els terminis no se les han complert, no? I estem a final del 2004 i encara estan allà. Totes aquestes vivendes, en principi, tendrien que estar la gent ja ubicada a la nova edificació que s'ha fet, al carrer Garcilaso. En principi, tota aquesta gent està demanant aquesta canvi de vivenda, però no es defineix a l'Ajuntament. Ens diuen que, en principi, n'hi ha alguns diners preparats, però com que no es fa la gestió, doncs no camina tota aquesta promesa. El 2000, llavors, va ser quan ens van avisar, vam sortir al diari, van vindre aquí uns advocats, ens van fer anar també a parlar amb ells i ens van dir que en qüestió de 2 anys aniríem fora d'aquí. Però bé, llavors es va quedar quiet i no ens van dir res. Els veïns de la zona reclamen que s'acceleri el procés d'expropiació i que l'Ajuntament els reubiqui als nous pisos, ja que els edificis on viuen a l'actualitat estan molt malmesos. Conscients que aquests blocs aniran a terra, els propietaris dels edificis ja no han invertit més en el seu manteniment. Aquest és el cas de l'Amparo, una veïna que viu de lloguer en aquest bloc des de fa 48 anys. Ho anem solucionant perquè és que si no viuríem pitjor que les barraques, és clar, perquè tants anys, a l'amo sí, fes això i fes allò. Jo no vull saber res, ell ens donava permís per fer, però ell no volia saber-ne res. I així ens hem anat visquent, doncs ja, a veure, farà 48 anys ja que estic aquí. No n'hi ha cap tipus d'inversió per part dels propietaris d'aquest edifici, o aquests edificis, llavors, clar, els veïns tampoc poden gastar diners per fer cap tipus de millora, perquè, clar, en principi es tenen que anar. Llavors, què va passant? Doncs n'hi va havent tota una degradació total de tot aquest entorn, no? I d'aquestes vivendes, evidentment. Des del districte s'assegura que tota la zona estarà expropiada quan s'acabi aquest mandat, el 2007, i afirmen que no s'ha fet abans perquè els diners necessaris per obrir els expedients d'expropiació estaven assignats pel 2005. El motiu simple i exclusivament ha sigut, diguem, la possibilitat econòmica de poder obrir els expedients. Els expedients s'han d'obrir, doncs, amb una assignació econòmica. Aquesta assignació econòmica, doncs, estava assignada al districte per l'any 2005 i l'any 2006. Per tant, doncs, pràcticament, doncs, l'únic que hem retrasat, diguem, aquesta acció en concret ha sigut uns mesos, però en definitiva tot ha d'acabar exactament igual, doncs, simple i exclusivament amb uns mesos de retard. L'explicació, de moment, l'única que n'hi ha pública és que els diners, en aquest moment n'hi ha alguna de diners, però que no, encara no els tenen per poder pagar els propietaris i començar a fer tot el procés burocràtic. Està una mica parat per això, segons diuen ells, clar. La Comissió de Seguiment dels Afectats i l'Associació de Veïns del Clot no estan d'acord amb el calendari que estableix el districte. Reclamen que tots els veïns el 2006 ja estiguin reallotjats i que abans de finalitzar el mandat la zona estigui urbanitzada. Aquesta fase útil hauria d'estar en principi acabada de fer. Volem que sigui almenys per la meitat de l'any que ve i començar a urbanitzar de la meitat cap al final. Urbanitzar significa no deixar-ho tot això enderrocat i 4 alambrades perquè això quedi bueno, d'una manera temporal, no, té que estar també urbanitzat, no pot quedar de qualsevol manera. I començar a fer l'enderrocament i tota la part burocràtica, evidentment, del que seria el carrer Trinxant. Això tindria que estar en el 2006 de la mateixa manera. Aquestes cases que n'hi ha aquí són les que en principi tindrien que haver anat ja cap als edificis de Garcilaso. En principi serien aquestes partes d'aquí. L'any 2005 es fessin 2 zones, la que estava ja tenia en principi pressupostada i una altra que és més barata i més fàcil de gestionar, i l'any 2006 es fes la que quedés, la tercera part,
i després també al mateix temps a continuació la urbanització de la zona amb l'objectiu que creiem que és perfectament assumible de que a final de mandat estigui la zona urbanitzada, no? No hi ha calendari per una raó molt òbvia, perquè no podem endevinar si tota l'expropiació anirà bé o tindrem algun escollo judicial per part d'algú. Vull dir, per tant, en el moment que sapiguem que totes les expropiacions hi funcionen bé, sense cap tipus de requeriment judicial per part de cap propietari, llavors és el moment de poder assignar definitivament els pressupostos d'urbanització i de construcció de la zona verda. Els veïns han demanat una reunió amb el districte de Sant Martí per fer un seguiment de tot el procés d'expropiació.